Chromatic Fusion ens acompanya avui a cobertura Carnaval després d'obtenir la setena posició a la darrera edició del Carnaval 2020 amb la temàtica Superpower. Ràdio Ciutat de Tarragona, la ràdio carnavalera de la ciutat. Molt bones, benvinguts i benvingudes un dia més a cobertura Carnaval aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Un any més, ja portem doncs 6 edicions donant cobertura al Carnaval i a les comparses de la ciutat de Tarragona. Avui, com dèiem, doncs, ens visita Chromatic Fusion, que va obtenir la setena posició i 854 punts a l'edició del 2020, amb aquesta temàtica del superpower, del superpoder, i sisena posició amb 485 punts a la disfressa d'or. Concretament ens visiten i saludem a l'Àngeles Estevez, molt bones, benvinguda. Hola, i també al Joan Manuel Domènech, que ja ens havia visitat algunes altres vegades. Benvingut sí. Novament. Molt bé, com vau viure, quin balanç en feu d'aquestes posicions del darrer Carnaval del 2020 i les classificacions que vau obtenir? Joan, si et sembla. Bueno, potser vam quedar una mica més enrere que altres anys, no? Pensàvem, la veritat, o sigui, sincerament pensàvem que quedaríem una mica més endavant. No diem de guanyar ni res, però sí que es pensàvem que el que volíem retransmetre, i a més els tratges i tal, ens hagués donat una posició més, una mica més bona, no? Però bueno, això és així, el jurat és el que hi ha i suposo que cada... la manera de fer-ho pues, és la correcta, no? Vull dir que tampoc no... Sense més preiar les altres compassin res, vull dir, faltaria més. A més, posicions molt semblants, no? El concurs de compasses i la disfressa d'or, setena posició i sisena. Sí, per ser molt semblants, és el que deia el Joan, no? Treballes amb il·lusió, estàs tot l'any treballant molt, amb molta artesania, amb moltes hores de dedicació, portem sempre una trajectòria important dins el que és el Carnaval de Tarragona i bueno, esperàvem una posició una miqueta més alta, però el que diem, no? Respectem també les altres comparses perquè hem de dir que cada vegada hi ha més nivell, que cada vegada és espectacular el que surt al carrer de Tarragona, no? I veiem que és normal que, doncs, que cada vegada cadascú vagi movent-se les posicions, no? Si us sembla, abans de continuar, doncs fem allò que fem sempre, no? Recordar una mica la vostra trajectòria, quant de temps porteu en marxa, on esteu ubicats, quants membres formen part de la comparsa. Temps, si no recordo, és del 2013, ara, sí. No? Sí. Sí, crec que l'any que ve faria ja 10 anys. 10 anys. Bueno, som una comparsa relativament nova, no? Vull dir... I bueno, a la ubicació tenim el polígon Francolí, a una de les naus aquelles davant d'on estan els bombers, per dir alguna cosa. Des del segon any. El primer any vam estar... Vam començar a casa, encara dic. On vam estar, no? A casa. Vam estar a casa. Cosint a casa, amb unes màquines de cosir als garatges, no? I ens vam anar adaptant, ens vam anar animant, vam anar creixent com a comparsa i la demanda, no? També que teníem de gent que volia apuntar-se a la nostra comparsa va fer que Chromatic també pues, creixés, no? I ara doncs sobrem uns 70-75 membres, no? Sí, i uns 10 o 15 que estem darrere també doncs, amb la logística, no? I amb la mà d'obra, com diem l'altre. Més dones que homes, com sempre. Ah, i això... Però no podem canviar, però... Ara comentàveu, l'any vinent 10 anys, ostres, això ja és una xifra que comença a ser important. Important. Sí, en aquest sentit, què creieu que ha canviat la vostra comparsa des dels orígens fins a 10 anys després? Com ha evolucionat? Home, ha evolucionat, però no la nostra, en general totes, no? O sigui, jo ja havia estat amb una altra comparsa uns anys, bueno, 2 anys enrere, i ha canviat moltíssim. Per mi el nivell és normal que se senti per tot arreu Tarragona, perquè jo crec que des de llavors va haver una evolució molt gran per en tot. Disfressa d'or va ser espectacular, perquè Disfressa d'or va començar a fer ja grans estructures que no se solia fer i tal, no? Però, a més, els tratges cada vegada bueno, s'ha volgut apretar més, les normes també han sigut molt estrictes, potser perquè volem més nivell, i bueno, que està bé, no? Vull dir, i tots els comparses s'estan amoldant una mica, a veure, vinga, una mica més, tant amb els tratges, coreografies, sobretot, nosaltres amb el que hem evolucionat bastant és amb el tema de coreografia, ¿vale? Perquè els primers anys era una mica d'aquest, tampoc no som escola de ball ni res, no? I la veritat que sense ser-ho,
vull dir, cada vegada hem tirat a més, no? A perfeccionar el que és més els balls, els moviments, tots ben rectes, que no surti de la fila aquí i allà, no? I, bueno, així. Mm-hmm. Com vau afrontar l'any passat sense carnaval? Suposo que us va servir en part per coses per bé, coses per malament, en com us va afectar? Home, va haver principi de decepció, no? Una mica de... no hi ha carnaval, no? Per nosaltres el carnaval va més enllà que aquell dia que sortim, no? Que el dia en si del carnaval, sinó és tot l'any que estàs treballant, que estàs dedicant, que dediques temps, que som una petita família, no? Que els diumenges es passes allà i va ser com un canvi d'adaptació, no? Una mica de disgust vam tenir, però bueno, ens teníem que adaptar al que passava, no? I a veure, aquest any també ha sigut adaptar-nos a última hora, no? Perquè en un principi pensàvem que no hi hauria carnaval. Es va decidir que sí, no? L'Ajuntament aposta que sí que hi hagi carnaval, però sense concurs. Això també ha fet que a última hora ens haguem tingut que adaptar una mica a què presentàvem, no? I a quin tratge dèiem, no? I això també ha sigut una mica a correcuita, no? I crec que això també ens ha afectat més aviat això que... Clar, perquè per una banda es pot pensar que tot aquest temps sense carnaval també us hagi pogut servir per treballar amb una temàtica potser que pertoqui més temps, però que ja no poder quedar, no, el no poder assajar... Exacte. No poder... Nosaltres treballem d'un any per l'altre, no? La temàtica ja la teníem i ja teníem el tratge bastant avançat, sí. No? I l'estructura bastant avançada. El que passa és que, clar, és un tratge que tu el dissenyes per concursar, no? Es decideix no fer concurs, has d'improvisar i és el que dèiem, no? Enguany ha de ser un carnestoltes que es disfruti, que surti al carrer, que recuperi l'esperit, si s'ha perdut una mica, no? I una miqueta més lleuger, però t'has d'adaptar també amb aquesta circumstància, no? I això és una mica el que ens ha trasbalsat. De fet, són moltes les comparses, no? Que ja tenien una temàtica pensada, sí, i que han moltes. Decidit deixar-la per l'any següent, ja que aquest any no hi ha concurs. Com va tindre lloc aquests acords entre les comparses amb l'Ajuntament per decidir-ho així? Com va anar tot plegat? Ella ho sabrà millor. Vam fer dues reunions. Vam fer dues reunions. Primer hi va haver una reunió entre comparses, al qual es va decidir que proposaríem nosaltres a l'Ajuntament, i després va haver la comitiva amb l'Ajuntament, que és la que ens va proposar a ells, i el que vam arribar a un pacte, no? L'Ajuntament apostava per fer un carnestoltes, per sortir al carrer. Les comparses vam decidir entre tots una mica, doncs, que fos això, no un concurs, perquè moltes no arribàvem o no arribaven, no? I perquè pensàvem, doncs, que bueno, sortíem d'una pandèmia i que potser era millor una mica, pues, recuperar el que diem, l'esperit del Carnestoltes, no? I així es va fer, entre les dues bandes es va arribar a un acord, no? Hem patit una mica perquè hem anat veient a les notícies que Tenerife l'aplaçava, que Reus l'anul·lava, que Àguiles, que són els referents nostres, no? De Tarragona, que estem allà amb ells de la mà, pues han anat aplaçant, no han anat anul·lant, i estàs allà una mica, què passarà, no? Però bueno, hem seguit, i està sent molt complicat, perquè sí. Tenim gent confinada, tenim gent que no pot venir... I no sabem què passarà aquell dia, no? Perquè és molt incert enguany. És molt incert. Sí, perquè ara igual tens... nosaltres hem tingut positius. Jo he sigut un d'ells, Hem tingut positius, igual ni tens 8 o 10. Després, l'altra setmana, aquests estan bé o estan a punt ja de sortir i tornen a sortir d'altres. I és el que ens fa una mica de por, perquè, clar, per coordinar el que és el tema de coreografies és supercomplicat. Perquè van començar, a més, fent unes coreografies que eren molt, molt de parella, ¿vale? I ara ens estem com a canviant per intentar adaptar-ho, perquè ara imagina que arribes a l'última setmana i queden desaparellats. Són balls que estaven fets per això, i bueno, jo crec que ens estem readaptant continuament. Amb el poc temps que queda, vull dir, sí. Però bueno, és el que toca. També serà un aprenentatge, també això us curtirà, sí. El múscul sí. per l'any vinent. I tant. Molt bé, doncs ara continuarem parlant amb Aerodance, però us recordem a l'audiència que podeu vosaltres també participar amb nosaltres, ja sabeu, cada setmana amb el nostre concurs de capses, no només a les xarxes socials, compartint, com no, doncs, amb l'etiqueta Carnaval RCTG amb els vostres comentaris, likes i compartint els continguts que trobareu, ja sabeu, que a les xarxes socials i també a www.rctgena.cat/carnaval, sinó també aquí, en el nostre programa Cobertura Carnaval, amb el nostre concurs de capses, divertidament, verda, vermella o blava, enviant molt fàcilment un WhatsApp al 622 39 67 00, 622 39 67 00, indicant que voleu participar aquí a Cobertura Carnaval amb el vostre nom i cognom. El que nosaltres fem és, doncs, posar cada setmana a les persones que vulgueu participar, treure un paperet. Vinga. Doncs, ostres, Ivan Luna. Aquest el coneixem. Ara parlarem amb ell. Va, el truquem. Ivan Luna, ja sabeu, fàcilment, 622
39 67 00, un WhatsApp per participar amb nosaltres, i de seguida participaran també els nostres convidats. Què tindrem preparats per ells? Ara ho veurem. Tenim l'Ivan. Ivan, bona tarda. Bona tarda. Home, sa majestat. Què tal, com esteu? Per què el rei Carnestoltes vol participar al concurs de capses? Home, per animar tota la gent a que vegi que el carnaval està viu i que tornem. Molt bé. Escolta, Ivan, enguany vosaltres podreu dir que sou uns reis, ja recordem a l'audiència, Colors Fantasy Disc 45, que són els guanyadors de l'edició 2020, que són els reis que haurien d'haver regnat. L'any passat no va poder ser, enguany tampoc. Sou uns reis longevos. Sí, sí, estamos ahí, vamos, confinados, no, lo siguiente. Enguany el que sí que hem sapigut és que reinaran en el vostre lloc a la bota de forma excepcional. Per tant, enguany, doncs, la sàtira i l'artesania van de la mà. Sí, sí, anirem juntets i crearem noves sinergies i treballarem juntets i donarem al carnaval més canya. Molt bé, per tant, vosaltres haureu d'esperar l'any que ve per regnar com toca, eh? Sí, quin remei. Molt bé, escolta, Ivan, has trucat, has enviat un WhatsApp molt fàcilment, que ha sigut molt fàcil, un WhatsApp al 622396700 per concursar. Tenim tres capses, sí, un color, verd, vermell o blau? Doncs mira, com diu un amiguet meu, sempre vermell. Vermell, doncs vinga, a veure què t'ha tocat. Doncs mira, prova, una prova. Vinga. Quina prova serà? A veure, va, obrim el sobre. Famós amagat. Nosaltres veiem a pantalla, perquè tu ara no ens estàs veient, posem a pantalla un famós que hauràs d'endevinar. Nosaltres avui tenim com a convidats a la comparsa Aerodance. No, Cromàtic Fusion. Ai, Cromàtic Fusion, ja tinc un cacau. A Cromàtic Fusion, que ens acompanya i que t'ajudaran, eh? Ells podran dir sí o no a les preguntes que facis per endevinar aquest famós que nosaltres tenim a pantalla, vale? Doncs vinga, quan vulguis, ves fent preguntes i ells et podran dir sí o no. Home? No. No és un home. Cantant? Com, perdó? Cantant? No. No, no canta gaire. No. No. Model? No exactament, però s'assembla. Presentadora de televisió? Uf, sí, sí. De cada dia. Totes les tardes. De totes les tardes. Bueno, presentadora, no? Es podem dir sí o no, sí o no. Sí, no. Ja vaig a dir el nom. Va, Ivan, més preguntes. Surt a Telecinco? No. No, no. No, però jo la veig. Ostres, és difícil això, eh? Què va. A veure. No sé, pregunta pel llarg o curt, si té ulleres o no, si és morena o rosa. Va amb ulleres? No. Morena? Sí. Sí. Esta. Una pista, no? Una pista, va. T'han dit que és presentadora, que és morena, que és molt així, pues, que té un físic molt de model, que surt cada dia a la tele... Vols una pista? Vinga, va. Va, quina pista li podem donar? Li agrada posar-se poca roba. Toma, ja. Ah, podria ser... Podria ser que portés trajes exòtics, així raros. Ah, potser és carnavalera. Sí. Ah, mira, podria ser. Podria ser la Pedroche. Yes. Sí? Molt bé, Ivan. Punt positiu. Molt bé, Ivan, doncs mira, has guanyat la tassa del carnaval i també el dossier de didàctic que va editar el passat any l'Ajuntament de Tarragona. Podràs passar per aquí a recollir-lo. Molt bé. Ivan, com es planteja el carnaval? Esteu treballant, suposo, ja per ultimar-lo, eh? Sí. Bueno, me consta que els companys de Cromàtic i tota la resta de comparses estan fotent tota la carn en l'alçador perquè la ciutat torni a gaudir d'aquest carnaval. Nosaltres treballem també a fondo amb les altres dues comparses pel regnat i peu al ferro, com diuen els motoristes. Ai, molt bé. Doncs Ivan, gràcies per haver participat i que vagi molt bé el carnaval, que el gaudiu molt.
A vosaltres, merci, guapos. Ja sabeu, 622 39 67 00, molt fàcil participar amb nosaltres. L'Ivan guanya la tassa, al dossier, i també entra en el concurs, en el sorteig, en aquest cas, doncs d'entrades per a la gala del Tarragona Drac, que tindrà lloc el dia 28 de febrer al Teatre Tarragona. Nosaltres ara doncs juguem amb els nostres convidats, amb Chromatic Fusion, que m'heu de dir un número de l'1 al 10. Nosaltres reordenem cada setmana aquests números del repte per conèixer què us tocarà fer. Va. Un número. De l'1 al 10? El 3. El 3, vale. Doncs, repte. Teniu el mòbil a mà? No. Jo sí. Doncs vinga, tenim un mòbil a mà. Haurem de trucar algú, en aquest cas no podeu escollir aquí. L'escolliré jo i tot. Vale. Trucarem algú a l'atzar, vale? I la persona que respongui, que esperem que l'agafi, haureu de demanar-li 1.000 euros. 1.000 euros perquè el necessiteu per la comparsa. Necessiteu 1.000 euros per les despeses de la comparsa. Aquí la cosa està, doncs, que a veure qui tocarà. Va, fica'm l'agenda que jo faré pim, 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 a qui surti. Ah, l'agenda meva? Sí, l'agenda, va. Vale. Un dia. Ui, com toqui algun jefe o algun... Vinga, va, a veure. Que no he portat el meu. A veure, així, a l'azar, pum. Aquí, ui, si no tens número. Això és l'agenda? Contactos, aquí, ara. Pum, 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 aquí. Ui, Marc de Nou Ritme. Ostres. A veure si l'agafa el Marc Pedraza. Però puc dir qui sóc o no? Sí, sí, dic que necessiteu 1.000 euros per la vostra comparsa. Sí? Marc? Sí? Hola, bona tarda. Mira, sóc Joan Domènech de la comparsa Chromatic Fusion. Sí? Hola, què tal? Molt bé, i vosaltres? Ai, perdó. Escolta, mira, és que et volia demanar un favor. Sí. Espera un moment. Sí. És que estic a la ràdio i, escolta, mira, necessitem 1.000 euros per la comparsa per acabar de fer els trajes d'aquest any, no? Que encara que no és molt complicat, clar, com teníem ja mig fet lo de l'any, lo que teníem previst, doncs hem tingut que comprar més material i a veure si ens podries donar 1.000 euros. Donar-los... Bueno, no sé si a tu et ve bé o què. Escolta, que més endavant, si convé, ja t'estornem, perquè que no hi ha cap problema. Però és que ara mateix estem una mica justos i no sé, a veure si tu ens faries aquest favor. Home, ho tenim complicat perquè nosaltres també tenim una situació força fotuda, la veritat. Sí. Sí, de fet, nosaltres no anàvem ni a sortir. Ostres. Sí, no, no, ni a sortir perquè no, és a dir... Però escolta, no els podies posar tu de la teva butxaca, ni que fos? Pues no. No sé, a veure, jo, si ara tingués aquest problema, pues, home, no sé, o demanar un petit préstec d'aquestos de la caixa, d'aquestos préstecs ràpids. Ha penjat? Ui, ha penjat! Tornem-lo a trucar. Està sonant. Sí. Marc. Soc l'Adrià Requesens de Cobertura Carnaval, era una broma. Això no pot ser veritat. T'has quedat flipant, eh? Estava a punt de trucar a l'Encarni. Encarni, què te passa, no? Ja sabeu que cada setmana fem un repte, els hi ha tocat trucar algú a l'atzar, a més. Ha tocat a algú a l'atzar, ha tocat a tu, i havien de demanar 1.000 euros. Escolta, no teniu 1.000 euros, eh? Està la cosa fotuda. Ah, està, home, dic, però si són naltros no els tenim, dic, Molt bé, Marc, escolta, vosaltres passareu per aquí també per cobertura Carnaval, per tant tindrem ocasió de parlar com va tot plegat. Que vagi molt bé. Molt bé, merci, una abraçada. Adeu. Ostres, quina casualitat, que és algú Ostres! Que ens coneix. Ah, hauria de sortir d'algú que no fos del Carnaval, perquè clar, és que està la cosa canina. Sí. Bueno, vosaltres també heu guanyat aquesta... Se li pot perdonar perquè, bueno, si no tenen diners... No tindreu 1.000 euros, però tindreu la tassa del programa, tindreu també... Ara tinc la cartera fora. El dossier. Estàvem analitzant el 2020, que no va poder hi haver Carnaval, enguany sí que podrà hi haver, doncs, almenys la rua, sense concurs, però això sí que almenys se us permetrà, doncs, recuperar els carrers, el que passa que sí que heu
hem dit, que és un any que encara és tot molt, molt incert. Amb què esteu treballant? Quina temàtica i com us esteu manegant? Bueno, enguany nosaltres presentem Gris, ja era una temàtica que la teníem, no?, en ment, i bueno, hem aprofitat aquest any per fer-la, perquè precisament creiem que és una temàtica que quasi ben bé tothom la coneix, que és molt animada, no?, i que crec que farà el que dèiem, no?, recuperar aquest esperit de sortir al carrer i de festa, i ens fa molta il·lusió, també. Ho estem passant molt bé, la veritat, amb les coreografies, la música és molt coneguda, ens retorna els que som una miqueta grans ja a la joventut, i bueno, està sent molt divertit. Estem fent el cotxe de Gris, també. Ah, és que això us agrada molt, cada any fer... El cotxe guai, no el vell, el guai. I a més gran. Ara ho deia, que cada any us agrada fer alguna cosa així robòtica, sí, no? Per exemple, sí, repassem, si us sembla, la temàtica d'aquest superpower que també estem veient representat a les pantalles. Per què vau decidir aquesta temàtica i com la vau tirar endavant? A veure. Bueno, era una idea que en Carni ho tenia pensat de fer molts anys. No sabia quan treure-ho, però el tema de superherois, tant a ell com a la seva família, els encanta. O sigui, pots preguntar de qualsevol pel·lícula, així com jo sóc una mica negat per això... però ells ho tenien amb idea ja feia anys, no? I vam aprofitar aquesta perquè sempre, i a vegades coincideixes, no?, que trauen el superheroi de no sé què, el Batman, el no sé què, no sé quantos, i vam pensar aquest any, pues, bueno, fer una mica de mescla i tal, i bueno, el que passa que potser igual no vam saber retransmetre molt bé el que volíem fer, no?, perquè hi havia molta gent que no coneixia, no?, el tema d'això de Marvel i tot això, i bueno, però vamos, en principi... Per tant, si haguéssiu de fer autocrítica, quina cosa potser haguéssiu millorat, haguéssiu canviat? Bueno, jo crec que és el que diem una mica, no?, potser el transmetre, que el públic, no?, entengués de què anàvem una mica, no?, és el que va costar. Altres anys s'ha vist més clar del que anàvem, i aquest any, pues, si no ets, veus Marvel o no estàs acostumat a veure aquesta saga, doncs no reconeixia la gent de què anàvem, no? Hi ha altres temàtiques que hem dit els altres anys, com la Ventafocs, no?, o els horòscops, pues, que sí que es veia molt clar del que anàvem, no? Però va ser un any que va costar una mica entendre de què anàvem, no? Sí que es veia el Transformer, com estem veient a la pantalla, no?, el castell, però clar, si no estàs una miqueta immers en aquest món, no, la gent no va acabar d'entendre, no? Sí, jo crec que l'autocrítica va ser aquesta. La disfressa aquesta, hi havia molta gent que no sabia de què anava, no? Però si tu saps de què va la pel·lícula, representar la ciutat d'Asgard, no? I tots els tubos estos, no?, que n'hi ha que es pensaven que era un piano, sí, d'en què, com se diu, allò dels... Un òrgan. Un òrgan. D'església. Un òrgan, no? Igual que pintar bueno, el Transformer o l'Iron Man... Que a veure, tampoc no hem volgut mai copiar exacte, o sigui, l'hem fet al nostre estil carnavalero. Però va ser un repte. A veure, pensar que l'Iron Man aquest, o com vulguis dir-ho, jo anava dins i vam haver de comprar uns... Com es diuen? Uns elevadors. Uns elevadors. Aprendre a anar amb els elevadors, no caure... i anar els dos dies fent tota la rua amb els elevadors estos, que vaig estar una temporada que em mala les cames. Vull dir. Ostres, rua de risc, i, bueno, eh? I sí, això, pues, sí, sí. Hi havia gent que... què pinte amb el d'això? I una anècdota que, bueno, te la conto així ràpid, que quan vam sortir a la disfressa d'or, clar, hi ha un moment que es maten el... perquè l'Iron Man este està defensant la ciutat, el maten, i es queda parat i després ressuscita, no? I la meva mare estava en una perruqueria i va sentir una conversació amb una dona i diu, escolta, en aquells de Cromàtic, saps què els hi ha passat? Que va entrar un robot que anava en mando a distància i se'ls hi ha espatllat a mig de l'actuació. Se'ls ha quedat parats, s'han tancat les llums i tal. Diu, després ho han pogut arreglar i ha tornat. I no, és que era la funció que tenien preparada, no? I diu, no, mire, senyora, és que el meu fill ja ve dins, no era un robot. Ho sé, amb... tal, no? És una cosa que em va fer molta gràcia. Perquè, hosti, per tant, enguany Gris, que això sí que la gent ho té que identificar que sí, molt fàcilment, no? Sí, sí, i que a més que aquelles coses que la gent s'identifica, doncs, també agraden molt. Ja per acabar, quin objectiu us marqueu per enguany? Disfrutar diversió. O sigui, disfrutar, màxim, diversió, sí, retrobar-nos... I el que dèiem abans, que Tarragona torni a vibrar i torni a sentir el que és el carnaval i es torni a posar la pell de gallina quan arranca les comparses i mira, jo només de pensar-ho ja se m'hi posa. Això és molt important. I això és el que volem, tornar a transmetre l'il·lusió a la ciutat de Tarragona, no? Donar una mica d'alegria que ja toca una mica. Doncs Àngels Estevez i Joan Manuel Domènech de la comparsa Cromàtic Fusió, nosaltres agraïm que ens hagueu acompanyat un any més per donar-nos detall de les vostres balanç de comparsa, també el que teniu preparat per enguany, i esperem que gaudiu molt de carnaval. Igualment, nosaltres, gràcies. Que vagi és molt un bé. Plaer tornar aquí i
a veure si pot ser algun any més. A vosaltres també, gràcies un dia més per haver-nos acompanyat. Ja sabeu que podeu interactuar amb els nostres continguts a les xarxes socials amb l'etiqueta Carnaval RCTGN. A més, trobareu tots els continguts a www.rctgn.cat/carnaval. Que vagi molt bé. Fins la propera.